Gemma Lluch y Lalo Salmerón van a hacer una presentación, van a hacer la primera presentación de la tarde. Así es que le cedo a ellos, le cedo la palabra. Eduardo, esto. Déjalo ahí. Saps ho tenim? Aquí? Sí. Pòster? Esta es la primera. Comencé? Posé. Molt bé. En primer lloc, moltes gràcies al grup de Ler i Lectura per confiar en nosaltres en aquesta primera xerrada que volíem que fora com un marc sobre els reptes, els dubtes i les certeses que planteja la lectura digital. Dir que l'escenari de la lectura o la lectura ha canviat en els darrers anys és una obvietat en un marc acadèmic com aquest. És per això que volíem començar amb algunes certeses. Teòricament o tradicionalment, les certeses les donen les dades i hem partit d'algunes de les enquestes que els organismes oficials ens donen sobre la lectura. Per exemple, quan parlem què llegim. En les enquestes que realitza la Federació del Gremi d'Editors, el 90%, com veieu ahir, el 90%, el 92% del total de les persones entrevistades diuen que totes llitgen. D'aquestes, majoritàriament diuen que llitgen periòdics, revistes i llibres. Però d'aquests percentatges sobre la lectura, quins percentatges van en pantalla i quin percentatge de lectura és en paper? Com veieu en la part de baix, els percentatges de lectura digital han anat pujant al llarg dels últims anys, des de 2010 a 2012. I ha augmentat moltíssim el que és la lectura en llibres, sobretot periòdics, revistes, llibres, i molt en el bloc aquest de webs i blogs. Ara bé, el dubte que ens planteja aquest augment és si aquest augment de la lectura es dona en tots els tipus de lectors. La resposta ens la dona la mateixa enquesta. Fixeu-vos que la lectura en digital només puja en el que l'enquesta anomena lector freqüent, però baixa en lector ocasional, és aquells que diuen llegir una vegada al trimestre, i baixa molt en els no lectors, aquells que diuen que habitualment no llits. Podeu dir que és una obvietat, però podrien haver passat del paper a la lectura en pantalla. Què és un lector freqüent? Perquè què entén l'enquesta per un lector freqüent? El que té l'enquesta en un lector freqüent és aquell lector freqüent en digital. És aquell que té uns estudis universitaris, la seva ocupació és ser estudiant i viu en una població urbana i mitjana o gran ciutat. Una altra dada que tenim i que ens dona l'enquesta. Quan diu suport digital, a què es refereix l'enquesta? De què està parlant? L'enquesta parla sobretot de lector en ordinador, lector en mòbil, la lectura en el mòbil o una agenda electrònica, i també l'e-reader, que és un tipus de suport que cada vegada puja més. Si concloem les dades que dona aquesta enquesta i que ens interessa en aquest marc, les conclusions serien les següents. Quan parlem de lector digital, per un poc construir aquelles paraules que anem a utilitzar al llarg de la xerrada. Què és un lector digital? És aquell que llig llibres, revistes, periòdics, segons aquesta enquesta. Còmics, webs i blogs en determinats aparells. Quins aparells? Ordinador, telèfon mòbil, agenda electrònica i e-reader. Què passa en la lectura digital? Que vegeu, en tots els casos puja la lectura digital, en tots els casos.
L'enquesta marca que sobretot puja en webs i puja en lectura de fòrums, etc. Quin és el perfil del lector digital? El perfil del lector digital és el que teniu ahí. Home, d'entre 14 i 28 anys, 24 anys, estudis universitaris i se dedica a estudiar i viu una gran ciutat. Aquestes són algunes de les certeses, entre cometes, ja veurem, que ens donen les dades que habitualment circulen. Ara bé, quan juntem aquestes dades que ens diuen que el major lector és un lector jove i estudiant, i això ho juntem amb una altra, diríem, llegenda urbana o certesa de que justament aquest perfil de persona és el que més utilitza la tecnologia, apareix una certesa que ha donat lloc a una llegenda urbana, que és aquella del nadiu digital, el nativo digital, que contínuament es matxaquen que són els que més saben de tecnologia. De fet, l'Enciclopèdia Catalana diu que és un individu que ha nascut després de 1990, que forma part de la primera generació que ha crescut en un entorn tecnològic i digital normalitzat. Com sabeu, la paraula, la terminologia, la introdueix Prensky en el 2001 en un article. Però el primer dubte, són tan bons realment els nadius digitals? Bien, para tratar de responder a esta pregunta, hace un par de años planteamos las siguientes, esto es un ejemplo de tareas que planteamos a varios grupos de estudiantes, adolescentes de la ESO, de varios colegios de Valencia. Aquí tenéis, por ejemplo, en descripción de la tarea, todas estas tareas corresponden a habilidades básicas que supuestamente un nativo digital, nacido después del año 2000, debería dominar. Por ejemplo, saber abrir el navegador, ir a través de una página de contenidos, ir a una sección en concreto, usar el scrolling del ratón. ¿Veis? Esas son las tareas que denominamos básicas, porque son realmente sencillas. Sin embargo, cuando pedimos a una serie de estudiantes en un estudio con Esther Villalta, que no la veo por aquí, estará de camino, la profesora Inmaculada Fajardo, que está por detrás, y yo mismo, lo que encontramos fue que la ejecución de este grupo de varias clases de segundo y tercero de la ESO dejaba, lejos de ser perfecta, en promedio, el acierto en este tipo de tareas tan sencillas era del 68%. Y ninguno de los estudiantes nativos digitales que evaluamos llegó al 100%. Con lo cual, como primera conclusión, podemos empezar a desterrar esa idea de que nuestros estudiantes nativos digitales son muy hábiles con la tecnología. Una cuestión para nuestro contexto de lectura digital, algo más relevante, es la siguiente. ¿Hasta qué punto estas habilidades tan básicas luego te sirven para ser competente en la lectura digital? Por ejemplo, cuando un estudiante debe acceder a Wikipedia y leer contenidos atravesando hiperenlaces. Bien, ¿qué entendemos por lectura digital? Básicamente hago una referencia muy breve a lo que PISA, todo el mundo conoce el marco general de PISA. Pues básicamente PISA entiende que cuando comprendemos debemos ser capaces de bien localizar información en sitios aislados, bien integrar piezas de información de sitios distintos, de páginas distintas, o bien tratar de reflexionar de forma crítica sobre una información a partir de lo que ya sabemos. En nuestro contexto de lectura digital, bueno, este es de nuevo, son ejemplos. Tenéis en la pantalla ejemplos de las tareas que planteamos a nuestros estudiantes, como por ejemplo retos tan sencillos como apuntarse a un curso de ballet ofrecido por el Ayuntamiento de Valencia, o ser capaz de entender por qué me pongo tan nervioso cuando tengo que exponer en público delante de mis compañeros, a partir pues, de una página web sobre salud para jóvenes, donde pues, tienen que hacer clic en algunas secciones, bajar hasta el fondo con el scrolling de las páginas y demás.
Lo que encontramos fue lo siguiente. El estudio lo hicimos con estudiantes del último ciclo de primaria y primero de secundaria, también aquí en Valencia, y lo que encontramos es que estas habilidades básicas de las que hablaba hace un par de minutos, efectivamente, sí son importantes a la hora de explicar la competencia en las tareas de lectura. Para que os hagáis una idea, el peso que tenían estas habilidades básicas, de mover el ratón y así, era parecido, o al menos en esta muestra, parecido al peso que tiene las habilidades de lectura en papel. Con lo cual no estamos hablando de una tontería, sino realmente son habilidades de calado que nuestros estudiantes deben dominar si realmente queremos que sean competentes en el mundo de la lectura digital. Passem. Si us fixeu, sí que ens agradaria, quan anem construint la xerrada, jo, quan he parlat de la lectura i he citat les enquestes, allí se parlava de lectura de llibres, de periòdics, de lectura de revistes i de webs i blogs com un compacte. Lalo, quan ha presentat la seva investigació, de quina lectura estava parlant? Ell parlava d'enciclopèdia digital, parlava de correu i parlava de menú dinàmic. Això ens ha fet preguntar-nos, la lectura digital és uniforme? Per què hem fet aquesta pregunta, que és un dubte, però que en realitat és una certesa socialment? Perquè habitualment l'enquesta que hem presentat al principi de l'exposició són les enquestes que fan, les macroenquestes pagades pel govern, que fa el gremi d'editors i que fa l'Observatori del Libro i de la Lectura. És a dir, aquelles enquestes que creen el discurs social sobre la lectura, allò que repeteixen polítics, que repeteixen els mitjans de comunicació i que repetim nosaltres davant dels pares i davant de nosaltres mateixos, són enquestes no basades en la lectura, sinó basades en la lectura a través dels llibres. Això què significa? Significa que aquests discursos condicionen els discursos majoritaris, el més important, els nostres discursos. Amaguen la diversitat d'escenaris lectors, oculten la complexitat de l'acte de la lectura que la tecnologia crea. I el que és pitjor, no mostren la quantitat d'habilitats que cal treballar per a poder dominar o ser competent en lectura digital. Anem a posar uns exemples. Ahí teniu, esta és una enquesta que s'ha passat des del Ministeri sobre allò que fan la població en internet en relacions, en els espais de relacions. La primera activitat és lectura de diaris. Què significa lectura de diaris en pantalla si se fa una lectura de diaris adequada? Significa posar en marxa tota una sèrie d'habilitats que són les que teniu ahí. Quines habilitats són? Són les que mesura PISA, les 3 tipus d'habilitats. Anem a una altra. Consulta de previsions meteorològiques. Què significa? Aneu al mòbil a mirar la previsió meteorològica, a l'ordinador. Quin tipus de lectura fem? Una lectura que integra dades textuals, dades numèriques i imatges. I hem d'integrar les dades de diferents tipus. En una altra de les enquestes, aquesta la mateixa de la Federació, quan diu com usa internet i quines són les tasques que habitualment realitza, la tasca que majoritàriament realitza és llegir i escriure correus. Això ens dona una altra dada. Significa que digitalment, quan fem lectura digital, cada vegada més, o és, no és cada vegada, és, la lectura va unida a l'escriptura. És a dir, llegir digitalment implica en la major part d'escenaris l'escriptura digital també. Anem a posar un exemple. Dins de l'ERI Lectura hem analitzat el fòrum de lectura digital Que llegeixes. El Que llegeixes és un fòrum de lectura que depèn de la Institució de les Lletres Catalanes, va néixer en el 2005 i té una gran expectació i molta participació per part de tot públics. Nosaltres vam analitzar 2 fils de lectura. Un que parla de la lectura
Mecanoscrit del segon origen, que és el que diem és la lectura escolar, la lectura que entra per la lectura escolar, i l'altre que vam analitzar és delirium, que és un tipus de lectura que diem de compra per impuls, el que anomenem lectura, el que llitgen les criatures fora de l'aula, d'acord? I analitzarem tot el que apareix ahí. Com l'article espera que en algun moment se publique, doncs ja podreu consultar les dades completes, però m'interessa així portar dades relacionades amb el que acabem de dir de la diversitat textual. Quan entrem en el fòrum que llegeixes, que és un fòrum de lectura, que podria ser similar als clubs de lectura, quins textos llegim? És a dir, quan entrem a llegir, què és el que llegim? Aparentment sembla que és un escenari de lectura uniforme, un club de lectura virtual, però quan entrem ahí, la diversitat textual és clara. Tenim ressenyes crítiques, tenim un debat, tenim una conversa guiada, tenim comentaris, etc. Per tant, una gran diversitat. Però després tenim una cosa que és molt interessant, i és que els textos que se proposen per a la lectura estan escrits pels mateixos lectors. És a dir, en aquest cas, la lectura produeix escriptura i alhora l'escriptura torna a produir lectura. I hi ha un cas molt interessant que té a veure amb una certesa. Quan els adolescents escriuen en internet, habitualment fan moltes errades de normativa. Jo ara he de dir una cosa que m'ha dit Lalo que diga. Digues que són una minoria. Diré, són una minoria. Però tot i ser una minoria, les criatures aquestes de 13 anys, és molt interessant el que hem trobat. I ho teniu en les dues darreres. Xiquets de 12 a 16 anys que escriuen en els fòrums i escriuen multitud de documents, les errades de normativa que realitzen només són un 3,2% de paraules, un 3,2% de paraules tenen errades de normativa. I entenem per errades de normativa accents, apòstrofs, grafies, que en molts casos són errates, algunes morfològiques i sintàctiques que tenen a veure en algun pronom feble, que la gent que és de València ja sap el que és, o alguna oració, algun connector que no és l'adequat. Però fins i tot hi ha una d'aquestes xiquetes que quan fa errades està contínuament disculpant-se i dir que per favor la perdonen perquè està escrivint des del mòbil i a escriure en el mòbil fa moltes errades de normativa. Per favor, que la perdonen. Aleshores, és interessant, sabem que són una minoria, però és molt interessant veure com quan l'escriptura, en aquest cas concret, en aquest estudi de cas, va lligada a la lectura, és una escriptura on hi ha una... els usuaris tenen molta cura d'allò que escriuen. És més interessant encara, són uns usuaris que se disciplinen moltíssim, que entre ells creen una intel·ligència col·lectiva i que entre ells creen uns ritmes de lectura, per exemple, en un dels fils el que fan és lectura, ells creen una lectura al llarg d'un temps i aleshores creen conversa a través d'aquesta lectura. I ells mateixos són els que se coordinen, se posen normes que de vegades són molt més grans de les que poden tindre a l'aula, etc. I en aquest sentit, jo crec que un foro com aquest mostra que la lectura digital en absolut és uniforme, és molt diversificada i sobretot aquesta qüestió que la lectura deriva en escriptura. Muy bien, pues yo continuaré con otra de las grandes concepciones que hay sobre la lectura digital, que es el, diré mito, pero bueno, ahora lo aclaramos, el mito de que los estudiantes son multitarea, que son capaces de utilizar el WhatsApp mientras estudian y escuchan música a la vez. Y además lo hacen muy bien. De hecho, cuando miramos las encuestas al respecto, lo que encontramos es que hay una creciente utilización de estas multitareas por parte de los adolescentes. Esos datos que tenéis delante corresponden a una encuesta norteamericana, pero claramente entiendo que son extrapolables en parte o en gran parte a España. Básicamente dice lo siguiente: la mayoría de estudiantes adolescentes encuestados decían que
la mayoría de las veces, o al menos algunas veces, realizaban multitareas mientras escuchaban la música, el 73%. ¿No? Escuchaban música y otra cosa más. Mientras veían la televisión, 68%. Bueno, bien, hasta aquí. Mientras utilizan el ordenador, ojo, ya más peliagudo, 66%, porque uno puede usar el ordenador, y lo usamos mucho, para estudiar. Pero sobre todo, lo que nos interesa, mientras leen, más del 50% de esos estudiantes dice que la mayoría de las veces hace otra cosa. Mientras leen, hacen otra cosa. Con lo cual, al menos la visión de que los estudiantes, o muchos estudiantes, son multitarea, parece que es verdad. La cuestión que queda pendiente es, bien, pero ¿ser multitarea es beneficioso para la lectura o todo lo contrario? Bien, una posible respuesta, entre otras muchas de la literatura actual, viene de un estudio que realizamos en la ERI Lectura con Victoria García, que está por allí, un estudiante de doctorado, y Franck Amedier, un colega de la Universidad de Toulouse. Y en este caso nos planteamos la siguiente cuestión. Tenemos la lectura digital en Wikipedia, por ejemplo, y sabemos que hay otro tipo de tareas, como por ejemplo realizar mapas conceptuales de lo que uno está estudiando. Sabemos por investigación desde los años 60, que estos mapas pueden favorecer la lectura, la comprensión, sobre todo a un nivel más global, a la hora de establecer relaciones, vínculos de la información, ideas relevantes. Lo que nos planteamos es, bueno, vamos a aprovechar el hecho de que estos estudiantes son multitarea y vamos a probar qué pasa si juntamos las dos. Y en ese estudio, con estudiantes de sexto de primaria, diseñamos un entorno digital en el que los estudiantes debían leer y a la vez, inmediatamente después de leer cada página, debían establecer vínculos, crear este mapa conceptual. ¿Qué encontramos? Básicamente lo contrario a lo que esperábamos. Si os fijáis en la gráfica de la izquierda, esto es el porcentaje de aciertos en tareas, en preguntas de comprensión. Aquellos estudiantes, a un grupo de estudiantes que solo le dimos a leer el hipertexto, el de Wikipedia, en este caso sobre los antiguos, sobre Roma, comprendían mejor que aquellos que no solo habían tenido que leer, sino realizar el mapa a la vez. En conclusión, al menos en este contexto, y la conclusión yo creo que es generalizable por otras investigaciones, el hacer multitarea durante la lectura no es beneficioso, sino que puede ser perjudicial. I ara te passo a ti. Des de fa 4 anys, més o menys, Sandra Sánchez, que està ací, Marilu Acosta i jo mateixa hem començat des de l'ERI, hem iniciat una línia d'investigació en la qual hem seguit, hem analitzat els documents que diferents adolescents i joves escriuen a internet sobre la lectura. Són documents en els seus blogs, en Twitter, en Facebook, etc., que majoritàriament parlen sobre la lectura. Quan moltes vegades exposem aquesta investigació de manera que puga ser treballada en els instituts, en biblioteques, etc., una de les preguntes dels bibliotecaris o dels docents, o una certesa, és aquesta. Diu, clar, és que aquesta manera de llegir trenca absolutament amb el passat. Aquesta manera de llegir és absolutament nova. A mi hi ha unes lectures que m'encanta fer, que són les investigacions sobre sociologia de la lectura, les històries de la lectura, de les quals parlaré després. Però primer m'agradaria contestar una pregunta. Quan esta minoria, torno a repetir, d'adolescents i joves, però que s'ha transformat en trendsetters, s'han transformat en els que marquen les tendències de lectura i tal, publiciten la lectura a través d'internet, què és el que ocorre? Quina diferència hi ha amb la manera d'entendre la lectura de nosaltres, per exemple, del docent habitual? Bàsicament, he triat tres canvis. Un té a veure amb que nosaltres, els que estem ací, els adults, ja no som els seus prescriptors. Ells no llitgen, no se guien per allò que nosaltres els diem que paga la pena, no se guien per la crítica literària de Babelia, no se guien per el que pot dir els crítics habituals. Per què?
perquè ens han substituït per els seus iguals. Val molt més una ressenya crítica en forma de post en un blog o val molt més la resposta a un comentari de Twitter que cada vegada més trobem quan diuen tinc aquest llibre, foto en Twitter, tinc aquest llibre, foto en Twitter. Quin dels dos me recomaneu? Òbviament, en un marcador, en el hashtag que immediatament tothom seguís. Llits aquest que més m'agrada. Aquesta recomanació val molt més que la que pugui fer un professor. La segona té a veure amb la diversitat que comentàvem abans. Aquests no són lectors únicament de llibres o de relats. En la línia de les intervencions que hem fet, les seues lectures són de diferents tipus. Llitgen ressenyes crítiques, llitgen textos amb llenguatges múltiples, com és un tràiler de lectura, els tràilers dels llibres, que serveixen per a fer publicitat dels llibres, llitgen comentaris a Twitter, llitgen pàgines web amb diferents enllaços que els porten a pàgines diferents en llengües diferents, són majoritàriament lectors també d'anglès que, a més, estableixen diàlegs amb els autors a través de Twitter o Facebook, per tant, gran diversitat de textos. I la tercera és que són lectors que se transformen en escriptors també de textos, en creadors d'audiovisuals i són prescriptors. Què significa això? Reduint quins són els canvis més importants en l'escenari lector que ens pot interessar als que estem ací. Bàsicament són dos canvis fonamentals. Un té a veure amb la reassignació de les tasques o de les responsabilitats que tenim els mediadors. De sobte ens trobem en un circuit on el mediador, el docent o el bibliotecari o el pare ja no pinta mona, perquè són ells els que estan ahí. Es manegen en un circuit on nosaltres no existim. I el segon és la substitució de l'espai de la biblioteca o de l'escola per l'espai d'internet. Deia a l'iniciar aquest apartat que és molt interessant la lectura de les investigacions sobre la sociologia de la lectura. Chartier, ja en una de les seues obres on treballa el canvi de lectura en el segle XIX, diu el següent. Los tres grandes discursos sobre la lectura del siglo XIX, el de la escuela, el de la iglesia, el de la biblioteca, tenían contenidos diferentes, pero es cierto que empleaban los mismos instrumentos para imponer un corpus de obras y de prácticas consideradas legítimas. Los tres discursos de la autoridad se desmoronan, tal vez porque el mundo social se alejó de las instituciones que los enuncian. ¿Per què? En el segle XIX apareix una nova classe social que demanda un tipus d'oci entre el qual estava la lectura. Però aquella lectura silenciosa de l'Església o de l'Acadèmia, aquella lectura privada, aquella lectura més intel·lectual no serveix i busquen un altre tipus de lectura. És una lectura social, és una lectura sobretot en veu alta en molts casos perquè hi ha un lector que no sap llegir moltes vegades i el que fa és escoltar, i una lectura d'experiències, una lectura que crea grups. Les lectures habituals analitzant els documents dels adolescents, el que ens mostren és exactament això, que el que ells llitgen, el que ells valoren, és que les lectures no són privades. Les lectures les realitzen a través de Twitter, les comparteixen i transformen l'acte privat tradicional de la lectura en un acte compartit i en un acte d'experiències que crea grups. Per tant, aquesta nova, perquè l'adjectiu nou jo crec que l'hem de llevar ja, forma de lectura que significa internet, en el cas dels relats, de la lectura creativa, no és tan nova i ja tenim uns precedents. La pregunta és, igual que en el segle XIX l'acadèmia va quedar fora i no va adjuntar el que era la literatura canònica per a aquell tipus de literatura, si ara nosaltres també se quedem fora d'aquest tipus de lectura que proposen els adolescents. Bien, continúo después de este relato tan solemne con una última conclusión por nuestra parte, donde
es una idea que nos ha rondado en la cabeza en los últimos años y tratábamos de responder a la siguiente pregunta. ¿Realmente estos estudiantes que son buenos en la lectura en papel, que son capaces de identificar ideas principales, establecer inferencias o vínculos entre ideas, resumir, en definitiva, son también buenos en la lectura digital? Es esta idea que equipara ambas habilidades. De hecho, hay autores que a día de hoy plantean todo lo contrario. Dicen, no, en realidad la lectura digital es algo tan alejado de lo que venimos haciendo las últimas décadas, siglos, que en realidad estamos hablando de diferentes habilidades. Que un estudiante puede ser muy malo leyendo en papel, pero que luego en Internet, en Wikipedia, sea un fenómeno. En realidad, en diversos estudios que hemos realizado en la ERI Lectura, la respuesta parece que va más por el medio camino. No estamos hablando de habilidades idénticas, pero tampoco estamos hablando de habilidades totalmente independientes. Permitidme que ejemplifique este fenómeno con un estudio reciente que realizamos con Inmaculada Fajardo, Victoria García y Johannes Naumann, compañero de la Universidad de Frankfurt, donde analizábamos el vínculo entre las habilidades de papel, las habilidades de comprensión en papel, medidas con un test estandarizado, y el éxito, el rendimiento en habilidades de lectura digital, tal como miden PISA, de localizar, integrar información, en este caso en Wikipedia. Lo interesante del estudio es que utilizamos para ver qué estrategias utilizaban a la hora de leer en Wikipedia el registro de movimientos oculares, que es básicamente un aparato que nos permite ir siguiendo dónde están mirando en cada momento el estudiante en la pantalla. Y además utilizábamos la técnica del pensamiento en voz alta, donde básicamente íbamos recogiendo los pensamientos que iban guiando la lectura y navegación de los estudiantes. Lo que encontramos fue lo siguiente. Básicamente, aquellos estudiantes que eran malos en papel seguían siendo malos en la lectura digital, en Wikipedia. En este caso era un texto sobre la Revolución Francesa. Sin embargo, aquí viene lo interesante, los buenos estudiantes en papel, los buenos lectores en papel, no necesariamente también lo eran en lectura digital. En realidad veíamos mucha variabilidad. Os pongo un ejemplo. En la siguiente gráfica tenéis en el eje de abscisas, esto es el número de escaneos. Básicamente contábamos cuántas veces los estudiantes decían, estaban mirando por aquí, salté, miré esto por encima. Cuando uno está escaneando información en Wikipedia, tratando de buscar algo relevante para responder las preguntas y tratando de evitar todo aquello distractor o irrelevante. Eso lo tenéis en el eje de abscisas, y en el de ordenadas tenéis el índice de aciertos en estas preguntas de comprensión digital. Lo que encontramos, tenéis los malos lectores en papel, son los de azul, da igual lo que hagan, las estrategias de navegación, en este caso el número de escaneos que hagan, comprenden igual de mal en papel. Es esta línea azul de aquí. Sin embargo, si os fijáis en la línea roja, que corresponde a los buenos lectores en papel, cuando estos utilizan las estrategias de lectura, en este caso escaneo, de forma más o menos normal o más bien poquita, realmente son mucho mejores que los malos lectores en papel. Sin embargo, cuando realizan un uso excesivo de esta estrategia, es decir, escanean mucho, picotean mucha información de Wikipedia sin pararse a detenerse cuando encuentran información de calado, encontramos que su ejecución baja al nivel de los malos lectores. En conclusión, lo que podemos argumentar y concluir es que las habilidades que hacen que nuestros estudiantes sean buenos a la hora de comprender en papel son necesarias para la lectura en digital. Sí, son necesarias, pero ojo, no son suficientes. Hace falta algo más, hace falta que estos estudiantes apliquen una serie de estrategias de navegación que les conduzcan de forma eficiente a
encontrar, en este caso a construir un relato coherente del fenómeno estudiado. Y por último, vamos a concluir, anem a concluir. Nosaltres vam fer aquesta llista de dubtes i de certeses. Podríem haver parlat de més. Els dubtes que tenim habitualment en l'ERI intentem solucionar-los posant-los en forma de pregunta, en forma d'experiments i treballar-los entre tots, discutir moltíssim i xerrar molt. La certesa que sí que tenim i que en totes les converses que m'han anat enllestint Lalo i jo, és que la qüestió de la lectura és massa complexa per deixar-la exclusivament en mans dels psicòlegs, massa complexa per a deixar-la només en mans dels filòlegs o en mans dels analistes del discurs o dels docents. La certesa que tenim és que és necessari que la treballem des de múltiples perspectives, des de múltiples mirades i des de múltiples disciplines. Bàsicament, aquestes han sigut les que nosaltres hem triat i hem volgut deixar uns 7 o 8 minuts que ens queda per a que compartim també entre tots els vostres dubtes i les vostres certeses i que no siga simplement les nostres. Per tant, obrim un torn de paraules que pot ser de... crec que són 6 o 7 minuts els que ens queden. No, que m'ha sorprès la dada quan has parlat del gènere, de que és home de 14 a 24 anys, estudiant universitari majoritàriament. La meva pregunta és, anem a veure, si fonamentalment en aquest moment, la meva experiència que treballa també en un institut, jo veig que són molt més lectores les dones, és molta més, seria qüestió de dades, de les dones que accedissin a la població universitària. És que al final jo diria que en unes quantes generacions, no sé, és una afirmació molt forta, però la major part, o sigui, un percentatge molt elevat dels estudiants universitaris seran dones. I aquesta dada d'home de 14 a 24 anys a mi m'ha sorprès perquè penso que hi ha molta dona lectora tant de paper com digital, no? Però bueno, si ho heu dit és perquè en alguna investigació es recolzarà. És l'enquesta de la federació. Vam estar buscant enquestes posteriors però no n'hi ha. Era l'altra. La crisi fa que no tenen diners per a fer enquestes perquè abans les feien cada 6 mesos i ara fa 2 anys que no les han fetes. A mi també me va sorprendre perquè en els estudis de casos que fem de blogs i de tal, una de les dades, Sandra està així, que van fer el seguiment de blogueros, crec que era el 95% eren dones. I en el cas del que llegeixes, el 100% són dones. Però bueno, se pot escriure un correu i preguntar a veure com van les dades darreres. Un poco para hilar con esta idea, en los estudios de PISA sistemáticamente se encuentra que y si no Eduardo me corregirá, que las estudiantes, mujeres, suelen ser mejores tanto en lectura en papel como en lectura en digital, no solo en nuestro país, sino en la OCDE. Es así, ¿no? Es así. És igual. En primer lloc, dir-vos que m'ha interessat moltíssim la vostra ponència, l'he trobat molt interessant. I no res, simplement en aquest últim apartat en què els bons lectors en paper no sempre són bons lectors en lectura digital i que heu apuntat que els hi falten algunes habilitats, se sap quines són algunes d'aquestes habilitats que fan falta als bons lectors en paper per a també ser bons lectors en la pantalla? Podeu apuntar alguna idea en aquest sentit? Sí, jo crec que almenys podríem parlar de 2 grans tipus. Unes són les habilitats digitals bàsiques, que ja les hem comentat
al principi, simplement el fet d'utilitzar l'escrolling, no? Baixar una pàgina fins al final, potser a nosaltres ens sembla molt senzillet, però la nostra experiència és que no és tant, per estudiants inclús de l'ESO. I en el sentit més tradicional de les habilitats lectores, el que trobem és que n'hi ha estratègies de navegació ben particulars que són pròpies dels bons estudiants en lectura digital. Per exemple, el fet de tractar de mantenir una línia cohesiva entre cadascun dels passos que donen cada vegada que cliquen en un enllaç. Mentre que l'estudiant menys avançat el que fa és saltar sense una cohesió semàntica, merament semàntica. Aquesta és una de les estratègies més comunes que hem trobat tant a l'aeri com en altres llocs, a Alemanya, a França. I una segona que crec que és molt clarificadora també és el fet que els bons estudiants en lectura digital tracten de determinar contínuament si estan seguint el camí correcte. És a dir, no fan simplement una lectura lineal de la A a la Z, sinó que en cada moment estan dient estic ben encaminat al meu objectiu, i si no... Exacte. Has de tenir clar l'objectiu, on vols arribar, i anar demanant-te constantment si estàs arribant a l'objectiu. Aquestes jo crec que són dos que podríem dir que n'hi ha evidència sòlida per afirmar que són habilitats independents de ser bo o dolent en paper. Sí. ¿Más preguntas? Una corta. Sí, es una reflexión. Si la multitarea, según habéis indicado ahí, afecta negativamente al rendimiento del lector, entonces, ¿qué les podemos decir a los profesores? Porque los profesores, una recomendación que suelen hacer es, cuando tú leas, pues haz un mapa conceptual, un resumen, etcétera, etcétera. Sí, bueno, no sé, bueno, sí, esos resultados contradicen precisamente lo que se hace en las aulas y las recomendaciones. Esos resultados hay que explicarlos como efectos negativos sobre la comprensión, sobre el aprendizaje, es un poco la duda que queda. De acuerdo. Yo creo que una recomendación sencilla sería, hay muchas estrategias de aprendizaje como la del mapa conceptual que claramente son beneficiosas, siempre que se realicen, que no se realicen de forma simultánea a la lectura. En nuestro estudio, los estudiantes leían, hacían un poquito del mapa, volvían a leer, volvían a construir el mapa, volvían a leer. Con lo cual, la recomendación sería hacer la lectura, lo que sea necesario, vamos a leerlo, vamos a trabajarlo, y a partir de esa base inicial, de esa representación que se genera el estudiante, si queréis, en términos psicológicos, vamos a empezar a construir, a trabajar, pero no mezclemos. Podemos hacer el mapa conceptual hasta que nos determina una lectura primera de todo el texto, o sea, en una segunda o tercera lectura, ¿no? Por ejemplo. O incluso hay... Simultáneo era un párrafo, un trozo de mapa, un párrafo. ¿Cómo era la lectura simultánea? ¿O había una primera lectura general de todo el texto? No. Imagínate en Wikipedia, tú tienes un primer párrafo, luego pulsas un enlace y continúas leyendo. Pues cuando pulsas ese enlace te pide, bueno, ¿y ahora esto cómo se relaciona con lo anterior? Pues así, vale, continúa leyendo. Así, a eso me refería por simultáneo. Bien, estamos en el límite. Siento no poder continuar con este interesante diálogo, pero tenemos que dar paso a los siguientes, entre los cuales estoy yo. Muchas gracias, Gemma y Lara.